Proposta conjunta, que està equivocat en l'ordre del dia, proposta conjunta d'adhesió a la sol·licitud de distinció al mèrit cultural de la banda El Empastre. Bueno, l'exposició de motius vaig a llegir-la. L'Ajuntament, comencem per tots els partits representats en l'Ajuntament de Catarroja presenten, perquè sigui aprovat en este pleno, la moció següent. L'Ajuntament de Catarroja, mitjançant acord adoptat per el pleno de la Corporació en sessió ordinària del 30 d'octubre, declararà l'any 2015 com a any del centenari de la fundació de la banda L'Empastre en motiu d'esta efemèride en atenció als mèrits i rellevància aconseguits per aquesta formació. L'associació Fòrum de Catarroja sol·licita al Consell Valencià de Cultura, mitjançant escrit presentat en aquesta institució el 18 de juliol del 2014, que se reconeguera el mèrit cultural de la banda L'Empastre i se formulara proposta al Consell de la Generalitat per la concessió de la distinció de la Generalitat Valenciana al mèrit cultural d'esta formació. L'associació Fòrum Catarroja sol·licità posteriorment a l'Ajuntament de Catarroja l'adhesió a aquesta sol·licitud. D'acord amb tot l'exposat, es somet a la consideració del ple l'aprovació dels següents acords. Punt 1. Adherir-se a la sol·licitud formulat per l'Associació Fòrum de Catarroja al Consell Valencià de Cultura el dia 18 de juliol de 2014 per a sol·licitar a aquesta institució que prenga en consideració els mèrits de la formació catarrotxina, banda L'Empastre, i propose al Consell de la Generalitat la concessió de la distinció de la Generalitat Valenciana al mèrit cultural a aquesta formació. I punt 2, convidar a les distintes associacions de Catarroja a adherir-se a la sol·licitud mencionada així com es distints a tots els veïns d'esta localitat. Bueno, pues és una moció conjunta i queda aprovada.